I a més ho demanem en tranquil·litat, que no patisquen, que ara no s'elegeix l'alcalde, i com ve este del PP, jo el votaria a tu, però és que perquè no guanye... No, demanem que ho facin en tranquil·litat. Els demanem que recuperen el dret a somniar. Els demanem que pensen en el país valencià que volen, l'estat espanyol que volen, l'Europa que volen i el món que volen. I com se vota ideologia, es vota un grup parlamentari que fins i tot no van a elegir el govern d'Europa, almenys porten veus honestes, veus d'esquerres, veus valentes, veus que no se pleguen, veus que treballen i veus que creuen en el que diuen i diuen el que creuen i ho treballen per a fer-ho possible. Que s'atrevisquen una vegada a votar a la gent que se ho creu i que treballa. I vaig a posar-vos algun exemple. Diu, per eixir de la crisi anem a donar 2.000 euros o 1.500, ja veurem, perquè quan no ho hem pactat a les comunitats autònomes al final no sabem quant anem a donar, per a comprar un cotxe. I ve l'anunci del partit de futbol i diu que estem contra el canvi climàtic. Però no hem quedat que és les emissions dels cotxes particulars la principal font dels gasos d'efecte hivernacle, que és el que causa el canvi climàtic? I des d'ací de Gandia anem a atrevir-nos, perquè nosaltres sí que ens atrevim. Senyor Zapatero, tots els euros de Gandia per al tren Gandia-Dénia. Tots! Tots per al transport públic. Tots per al ferrocarril. Tots per al transport que utilitza la majoria de la gent. Tots els diners. Tots. Però clar, ara les eleccions pareix que siguin diferents. Però ha passat ministres de foment del PP i ministres de foment del PSOE. I ningú dels dos falta el Gandia-Dénia. Han passat ministres de foment del PP i ministres de foment del PSOE. I cap dels dos ha alliberat el peatge de l'autopista i ara van a fer-nos una ronda sud bàrbara, innecessària, quan per a rodar Oliva, alliberar el peatge de l'autopista i construir un tercer carril no fa falta més infraestructures que se carreguen el nostre territori. I han passat ministres, i vull dir-ho a la Safor, altra hora un dels centres agrícoles més importants del País Valencià. Avui no, vaig a dir-ho. Passant ministres del PP i ministres del PSOE. I no s'ha fet res per a defensar l'agricultura valenciana. No s'ha fet res per a que els llauradors valencians puguen viure en dignitat de la terra. Al contrari, va ser una de les monedes de canvi de l'ingrés en Europa carregar-se l'agricultura mediterrània espanyola i en concret l'agricultura valenciana. No han fet ni per fer. Li han donat poder contractual, poder de negociació a la Unió de Llauradors i Ramaders Llava i mai s'han convocat les eleccions sindicals del Camp Valencià, ni ministres del PP ni ministres del PSOE. Per això, repensem el vot, pensem-nos el vot, pensem en el vot útil. Jo m'atrevisc a dir que el vot més útil en aquestes eleccions és el vot a Europa dels Pobles Verds. És el vot a Esquerra Republicana Verds. És el vot útil. El vot que va fer el que diu. El vot que va anar a defensar l'agricultura valenciana, els xicotets autònoms, els xicotets i mitjans empresaris, que són els que tenen el problema de la crisi. Els xicotets i mitjans empresaris, que ara passa, també, que per eixir de la crisi, de diners públics, no els donen directament a xicotets i mitjans empresaris. Els donen als bancs, que són els que han generat la crisi, tapen els seus forats, i si et donen algun préstec, pugen encara un punt i mig sobre els diners públics que hem donat dels impostos de tots i totes. Nosaltres no anem a parlar de nacionalització, però sí que podem parlar que un banc públic donarà els diners directament almenys que són públics. Ja és que en els bancs privats que vulguin, però els diners públics que es gestioni l'administració pública i es doni directament a xicotets i mitjans empresaris que en definitiva són els que ocupen el 90% dels treballadors i treballadores valencians. Cal un nou model econòmic i social, és més que evident que cal un nou model ecològic i cal un nou model polític. Perquè si no, i sembla al contrari, està augmentant una espècie de les més difícils de mantenir perquè necessita molta aigua clara. Els nostres ullals estan maltractats per l'urbanisme i ser agressiu. Però està augmentant. Sembla mentida, però els darrers estudis que hem fet els valencians
Sabeu quina espècie està augmentant? El fartet. El fartet valencià. Que està fart de la dreta valenciana, evidentment, i està fart que el PSOE li faci el xoc a la dreta valenciana i no siga capaç d'oferir una societat alternativa. Per tant, i vull acabar, i ara sí que vaig a posar un exemple seriós de biologia. Per a què volem la frontera amb França? Una frontera feta en el segle XIX, quan les burgesies nacionals necessitaven defensar la seva indústria naixent. Tenien que fer una frontera per a protegir la seva producció perquè venia la producció de l'altra burgesia. I feien unes fronteres, posaven unes aduanes, i quan tenia que entrar un producte francès li carregaven uns arancels. En la seva moneda i el seu exèrcit, evidentment, per defensar la frontera. I ara? I ara que 27 països de la Unió Europea tenim la mateixa frontera i poden circular perfectament els productes, i ara que una bona part d'ells tenim la mateixa moneda i per tant no hem ni de canviar la moneda, i ara que l'exèrcit no és ni europeu, és dels Estats Units d'Amèrica, si no tenim frontera, si la moneda és única i l'exèrcit és americà, per què no tenim dret els pobles a decidir i a viatjar i a volar con les aus migratòries que passen de fronteres administratives i venen d'Europa, venen a la Marshall i se'n van a Àfrica? I això és l'Europa que nosaltres volem, de pobles lliures, d'espècies lliures i evidentment de polítiques amb Àfrica, que no siga per a invertir allí els capitals i que allí facin els valors Nike a preu d'allí rebente la nostra xicoteta i mitjana empresa. Atreviu-se, reflexioneu, somieu, teniu dret a somiar i voteu Esquerra, els Verds del País Valencià. Gràcies.